On abans es comprava el diari, ara les TIC són notícia de portada. Soc Gemma Vives, soc dinamitzadora del punt Omiago Caló i bé, la meva feina doncs, consisteix a atendre la gent, fer el curs de formació i dinamitzar tot el que és aquest espai, no?, dintre l'associació de joves. El cognomi al Gaó Caló significa llar gitana en caló, que és derivant del romanó, que és la llengua pròpia que parlen els gitanos. I aquest nom es va agafar de l'antic cognomi a Gaó Caló, que està ubicat al barri de Gràcia. Hi va haver un canvi i s'ha derivat aquí, al barri d'Hostafrancs. I bueno, el cognomi a Gaó Caló neix gràcies a la gestió conjunta de la FAGIC i l'Associació de Joves d'Hostafrancs. Amb propostes que van des de l'ús lliure passant per la formació, l'alfabetització digital i la recerca activa de feina. En aquest punt òmnia, els petits i els grans conviuen sovint davant la pantalla de l'ordinador. El punt òmnia aquí ha tingut una gran acollida. Farà gairebé un any que estem operatius aquí al barri i de fet tota la gent ha vingut aquí de manera molt participativa, amb ganes proposant idees, d'estar amb el currículum, de fer formació. La gent s'hi respon de manera molt, molt activa i molt, molt dinàmica. El punt Òmnia ha sigut, la veritat, una benedicció, perquè la gent del barri està responent bastant bé, els nanos estan adaptant-se cada cop més a les noves tecnologies i tant gitanos com no gitanos estan bolcats amb els projectes del punt Òmnia. El programa ROMI ocupa un lloc destacat en aquest punt Òmnia del barri d'Hostafrancs. Es tracta d'un programa pedagògic creat per la Universitat Autònoma de Barcelona on a través d'activitats mitjançant l'ús de les TIC es procura despertar la curiositat, motivació i l'interès dels nens per aprendre. La idea és treballar de manera col·laborativa amb els nens i de manera mediada per les noves tecnologies. Llavors treballen una parella de nens amb un estudiant universitari resolvent diferents tasques. Normalment hi ha una figura d'un mag, un personatge misteriós, que seria qui donaria una estructura narrativa a l'activitat i qui proposaria l'activitat als nens. Treballem amb un grup de nens i nenes d'entre 6, bueno, en aquest cas d'entre 4 i 8 anys, que farien un model laberint que consisteix que els nens fan diferents jocs d'ordinador amb diferents tasques a l'ordinador que estan organitzades a través d'un laberint. El laberint té diferents habitacions i cada una de les habitacions té un parell d'activitats. Llavors, aquestes activitats van participant els nens amb l'ajuda de la nostra universitari i poden anar decidint si volen continuar. Una vegada han assolit el nivell mínim, poden decidir si volen continuar amb la mateixa activitat amb un nivell superior o bé volen canviar d'activitat. Llavors, permet respectar els diferents ritmes d'aprenentatge dels nens i els seus interessos. I posats a aprendre, ens preguntem què vol dir ROMI. ROM seria home, ROMI seria dona amb calor i llavors ROMI és per tal que no sàpiga exactament si és home o dona, quin és el gènere del mag. La història que ens ha enviat el mag fins ara és que és un personatge que és algú que ha viscut per aquí entre Hostafrancs i el barri de Gràcia i que li agrada molt els jocs d'ordinador i fer pel·lícules i que vol col·laborar amb els nens i els demana l'ajuda per tal de que vagin jugant amb ell i vagin enviant coses sobre el que passa al barri i perquè facin una pel·lícula sobre diferents temes vinculats amb el barri. Què tenim apuntat? A veure. Aquesta. Què hem de fer el proper dia? Samarreta negra. T'hem portat la roba per avui. I què són els personatges que tenim cadascuna, no? No? Sí. Judit, Bruno i Antonella. La Judit també és Antonella. Deixem aquestes nenes preparant els seus personatges i centrem la nostra mirada en l'esforç que es fa des del punt Òmnia Gaó Caló per potenciar les tecnologies sense perdre de vista les arrels de la cultura gitana. La comunitat gitana, a vegades parlem de temes de cultura o gitana o temes de tradicions i senzillament com des del punt Òmnia també fomentem una miqueta des de l'Associació de Joves i ara que tenim el punt Òmnia a través de les noves tecnologies fomentem una miqueta que la cultura gitana és cultura catalana, per lo menys, i també hem contribuït a la construcció d'aquest país.
amb l'ambient d'una gran família i amb les portes del Punt Òmnia obertes de bat a bat. Tot un símbol del que, com diu el seu nom, és Gaó Caló, una veritable llar gitana.